El famós fragment de La Fortuna és l'inici del Carmina Burana de Karloff, que el cor Lle de Menorca trasllada avui del Teatre Principal de Maó a la Fortalesa de la Mola, un entorn màgic i que el cor vol revitalitzar com a espai cultural. Que és un espai natural, sobretot de cara als concerts d'estiu, que hauria de ser habitual amb una activitat i una programació regular. Esperem que aquest retrobament amb una activitat cultural tingui continuïtat. La conjunció de veu, cant, dansa i música amb ritme, gràcies a una percussió abundant, converteixen el Carmina Burana en un repte per a qualsevol coral. Com a obra coral, és una obra puntal del segle XX. Les corals d'arreu del món han cantat tots, o volen cantar tots Carmina Burana. És un repte per les corals. Per nosaltres també, heu estat sempre. I com més la cant, més la sent i més la disfrutem, és fantàstica. I d'altres que és molt bo. Carmina Burana és una invocació a la vida, al carpe diem, però alhora també és una crítica satírica cap als estaments socials i religiosos de l'edat mitjana. El que exterioritza és aquell temps, és l'amor, la llibertat, el beure, el sexe, entre frares, entre monges, entre persones, o això. 11 ballarines de l'estudi de dansa Alba també posen el seu gra d'arena a aquest espectacle total que combina cants medievals amb música vocal i instrumental del segle XX i que acaba tal com comença.